Medicus Mundi celebra durant tot aquest any el seu 50è aniversari. Al llarg d'aquest mig segle, més de 500 projectes de cooperació a l'Àfrica i 500 més a l'Amèrica Llatina l'han convertit en un dels principals referents en cooperació i atenció primària sanitària. Actualment compten 6.000 socis, 5.000 donants, 400 voluntaris i 36 cooperants sobre el terreny. Estamos ahora también un poco ya preocupados y coincide además con nuestro 50 aniversario, que desde el año 2009 estamos empezando a notar que los recortes de ayuda a la cooperación se están disminuyendo. Y en estos momentos, pues todo lo conseguido pensamos que va a tener una parada, incluso puede ser que hasta tenga un retroceso. Ara, a nivell mundial hi ha tota una situació que ha fet que darrerament doncs, hi ha tot un moviment social en el qual les ONGs, naturalment, doncs, ens hi hem d'afegir i ens hem de repensar i ens hem de reorganitzar. Un dels actes commemoratius d'aquest 50è aniversari ha estat la jornada científica sobre l'atenció primària i la cooperació celebrada aquest divendres al Col·legi de Metges, que ha comptat amb la participació de l'alcalde de Barcelona. Creo que es muy importante que continuemos pues, buscando que estas entidades pues, puedan hacer su trabajo y lo puedan hacer con unos medios suficientes. El Ayuntamiento de Barcelona continúa aportando cantidades, incluso nosotros cumpliremos el acabar el mandato aportando 0,7 y por tanto nosotros no nos vamos a rogar. Un dels actes més esperats d'aquest aniversari és el concert benèfic de Susana Scheiman, Ignasi Terraza Trio, que tindrà lloc el proper 18 de setembre a la sala Luz de Gas.